Bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes. Començaríem el ple municipal de 30 de maig, quan són ara les 7:02, i començaríem per la part resolutiva, la primera part, que és aprovació si s'escau de les actes de les sessions anteriors 2/2024 i 3/2024, 4/2024. No sé si heu vist alguna qüestió, alguna observació, una cosa que s'hagi de modificar, no? Doncs aniríem a aprovació. Vots en contra, abstencions. Doncs amb el vot favorable de tots els presents quedaria aprovat. Aniríem pel segon punt de l'ordre del dia, que és l'expedient 914/2024 de proposta d'acord per l'adhesió de l'Ajuntament de Sant Climent de Llobregat a la xarxa d'escoles bressol municipals de la Diputació de Barcelona i acceptació del seu protocol. Com ja us vam explicar a la Junta de Portaveus, la Diputació de Barcelona ens ofereix aquesta possibilitat d'entrar a la xarxa d'escoles bressols i ja ho vam fer l'any passat amb la xarxa d'equipaments públics i aquest any us proposem formar part de la xarxa d'escoles bressols municipals de la Diputació de Barcelona, incloent el seu protocol que fan dels municipis que s'estan adherint. No sé si hi ha alguna observació, alguna pregunta. Res, doncs aniríem a expressió de vot. Vots en contra, abstencions. Doncs amb el vot favorable de tots els presents donaria el punt per aprovat. Aniríem a l'expedient 771/2024 de procediment genèric de proposta d'acord per la ratificació del decret d'alcaldia número 194/2024 de 18 d'abril de designació del nou membre de la Comissió Especial de Compte. Avui farem bastants nomenaments i donar compte de la nova regidora, la incorporació de la nova regidora d'Esquerra Republicana, i aquest és un dels primers. No sé si hi ha alguna observació, alguna pregunta. Donaríem per expressió de vot. Algun vot en contra? Alguna abstenció? Doncs amb el vot favorable de tots els presents quedaria per aprovat. Faríem el mateix amb el punt quart, que és l'expedient 772 de procediment genèric per el mateix de declaració de ratificació del decret d'alcaldia 195/2024 sobre la modificació de la Constitució del Consell de Govern per incorporar a la nova regidora. No sé si hi ha alguna observació, alguna pregunta. Vots en contra, abstencions. Doncs amb el vot favorable de tots els presents quedaria aprovat. Aniríem al punt 5è, l'expedient 939, que és la moció presentada pel grup municipal de Junts de suport a l'amnistia. Heu tingut accés tots a ells, els hi vam presentar a la Junta de Portaveus i si voleu, si em deixeu per llegir. Neus, tens els acords? Els llegeixo jo? Avui ja amb les novetats que hem tingut des del Congrés dels Diputats, els acords que avui presentem seria, primer, donar suport a l'amnistia entesa com a necessitat d'una solució col·lectiva integral per a totes les persones exiliades, encausades i represaliades. Segon, reconèixer el dret d'autodeterminació entès com la necessitat d'un marc de resolució democràtica basat en el respecte a l'exercici de la lliure determinació de la societat catalana. Reclamar que la llei d'amnistia reculli tota la repressió que ha patit el món local català en la darrera dècada per motius polítics i ideològics, amb més de 600 causes obertes, i per tal que quedi constància als efectes oportuns s'acorda donar trasllat d'aquesta aprovació d'aquesta moció a l'Associació de Municipis per la Independència, que és la que ens ho proposa. No sé si hi ha alguna observació, Sí, endavant, David. Sí, nosaltres comentar que com sempre fem i hem fet, per coherència i de més, i per Sant Climent, des que ja va iniciar en els seus inicis, farà ja aquesta és la tercera legislatura que portem, en el vot tot el que fa referència en l'àmbit més català i de més que no és dintre del municipi, tenim llibertat de vot de dins els presents, pluralitat sempre davant del grup, i és per això que a vegades hi ha vots diferents, mostrant la pluralitat que té el grup, la participació sana i com està fet el grup de gent per Sant Climent que treballa sempre per al municipi i per la gent, els veïns i veïnes de Sant Climent i les seves necessitats. Perfecte, moltes gràcies. Recordo jo als presents que l'opció de votar en grup sempre és una opció voluntària perquè el vot és personal de cada un dels presents. No sé si hi ha alguna observació més. Doncs aniríem a expressió de vot. Algun vot en contra? Alguna abstenció? Doncs amb el vot favorable de tots els presents quedaria aprovada per unanimitat. El punt 6è decau del punt de l'ordre del dia. Aniríem a l'activitat de control.
és l'expedient 877 de donar compte de l'alcaldia. Vaig llegint els que hi ha, que és l'advocació de l'àrea d'atenció a la persona, noves festes alternatives i entitats, el donar compte de la delegació de la condició de membre del Consell Metropolità de l'AMB, tot això cap a la senyora Esteve. Donar compte de la modificació del nomenament de tinença de l'alcaldia com a primera tinença de l'alcaldia, la modificació del cartipàs municipal sencer del 2003-2027, donar compte de la modificació de la composició de la Junta de Govern local i fins aquí. Tots aquests són els que van amb efecte a aquest punt que sempre és de la nova incorporació de la regidora. No sé si hi ha alguna pregunta per part d'algú. No? Continuaríem. El següent és l'expedient 295 de tancament i liquidació del pressupost, donar compte del decret d'alcaldia referit a l'aprovació de la liquidació del pressupost del 2023, que sapigueu tots els regidors i regidores que avui hem fet la Comissió Especial de Comptes, i ara queda una exposició pública fins a la propera aprovació definitiva, que es farà el proper mes de juny. No sé si hi ha alguna observació, alguna pregunta. Per part del punt 13, l'expedient 434, que és donar compte de la tramesa telemàtica de l'execució pressupostària i període mig de pagament del PMP del quart trimestre del 2023 i primer trimestre del 2024. No sé si aquí hi ha alguna pregunta, alguna observació. I per últim, donar compte dels decrets d'alcaldia des del número 110-2024 al número 269-2024 entre les dates 12 de març del 2024 i 16 de maig del 2024. No sé si hi ha alguna pregunta, alguna observació. Doncs quedarien tots donats en compte i per lo que fa referència a la informació d'alcaldia, no sé si hi ha alguna regidoria que tingui alguna novetat per explicar de cara a la proper mes. Ja vam informar que segurament el mes de juny hi haurà un ple extraordinari, que us reserveu, segurament serà l'últim dijous de mes, però us ho avançarem perquè hi hagi un ple extraordinari i ja us donarem exactament la data de reserva. I pel que afecta a novetats no hi ha cap més. Preguntes de part dels grups, per part de gent de Sant Climent, alguna pregunta a l'alcaldia, a l'equip de govern? No? Per part d'Esquerra Republicana? Per part de Junts? No? Doncs donaríem el ple per finalitzat